Masella m'agrada. Pels boscos que té. És una estació alpina xulíssima. Per la seva neu. Me gusta Masella por el aroma a natura. M'agrada molt Masella perquè s'hi pot esquiar 6 mesos l'any. On adore Marseille. La neige est très bonne et très bien travaillée et les gens sont très accueillants. M'agrada molt Masella perquè hi ha moltes varietats de pistes. Masella ens agrada per la cova. Me gusta Masella por su bosque, su verde, su nieve buena, su gente buena, rica, sumisa. M'agrada Masella. Masella ens agrada. Des de Masella volem agrair a tots els esquiadors que durant aquests 5 mesos de temporada heu gaudit de les nostres instal·lacions. Ens retrobem a la tardor, el primer dia de novembre, que les condicions de neu ens ho permetin. Aneu preparant els esquís. Només ens resta desitjar-vos un molt bon estiu a tots.